150 anys, 100 testimonis i alhora protagonistes de la transformació de la nostra ciutat. Sempre em fa especial il·lusió destacar com l'empresa ha sabut fer front i respondre a les proves que ens ha anat posant la història. Són el que m'agrada anomenar moments claus de la història contemporània de Barcelona i que la majoria han estat directament vinculats també a la història de la companyia. Aigües de Barcelona ha estat capaç de donar resposta als moments més difícils de la història perquè, de bon començament, i sempre va invertir, va innovar, va posar tots els seus coneixements al servei de la ciutat, dels ciutadans i de les ciutadanes, i tot això perquè existeix un compromís mutu entre la companyia i les administracions a llarg termini. La presència d'Agbar a Catalunya el 2015 va generar un impacte econòmic de 1.960 milions d'euros. L'àrea metropolitana de Barcelona és la meitat de les xifres que he donat de Catalunya, és a dir, un impacte econòmic de 980 milions d'euros. A Aigües de Barcelona tenim la política de la màxima protecció als col·lectius més vulnerables. Des del 2012 hem ordenat el que d'una manera no reglada veníem fent sempre al llarg del temps, que són les bonificacions per pagar el subministrament d'aigua a aquelles famílies o persones que no tenien els suficients ingressos per fer-ho. En aquests moments, 16.400 famílies, gairebé 50.000 persones, s'han beneficiat d'aquest subsidi. Tenim molt present que no només gestionem aigua, sinó que també ens relacionem amb les persones. Vostès saben que l'aigua la captem, la potabilitzem, la transportem, la distribuïm, el ciutadà en fa el seu ús i després, a través de la xarxa de sanejament, la tornem a depurar i no l'hauríem de retornar al medi, sinó que l'hauríem de reutilitzar per tornar a potabilitzar-la i per tornar a distribuir-la. Hem d'apostar per la reutilització de les aigües. Això és el que fa una economia circular, això és el que fa un desenvolupament sostenible. No vull acabar la meva intervenció sense agrair a totes les persones, les que han format part de la seva història, les que formen part del seu present, que són 6 generacions al llarg d'aquests 150 anys, és a dir, 100.000 persones, el seu esforç, la seva tenacitat i la seva professionalitat. Totes elles han fet possible que avui Aigües de Barcelona estigui on està, per tant, a totes elles, moltes gràcies.